Farmàcia Viladat, carrer Bruc, cantonada Ronda Sant Pere. Oberta l'any 1905 pel doctor Palomas. De l'ornamentació original en resta només l'estructura metàl·lica de la façana, de formes corbes i amb un fanal a l'angle, i part del mobiliari a l'interior. Inicialment tenia aparadors amb vitralls modernistes, substituïts als anys 30 per uns mosaics de brillant policromia. Abierta en 1905 por el Dr. Palomas, de la ornamentación original solo queda la estructura metálica de la fachada de formas curvas y con una farola en el ángulo, y parte del mobiliario en el interior. Inicialmente tenía escaparates con vidrieras modernistas, sustituidos en los años 30 por unos mosaicos de brillante policromía.